Èxit de la campanya de productes menstruals gratuïts. En només 15 dies, més de 4.000 ebrenques ja han recollit el seu. El més demanat són les calcetes. Govern i farmàcia celebren la bona rebuda de la iniciativa que vol combatre la pobresa menstrual i reduir els residus de compreses i tampons d'un sol ús. Pensàvem que per l'accés a les campanyes potser seria més gent jove i estem veient que no, que s'ha distribuït equitativament entre totes les franges d'edat. En podem dir que com a la resta del país està sent un èxit de campanya. De seguida ampliem la informació, però abans el sumari per avui, dimecres 20 de març. El sindicat CGT convoca una vaga indefinida dels treballadors de les ambulàncies de Gara. Reclamen tornar a contractar els professionals acomiadats en les últimes setmanes. Aquesta empresa ha acomiadat entre Terres de l'Ebre, Lleida i Camp de Tarragona aproximadament unes 50 persones. La URB aborda amb les pimes de l'Ebre els reptes de la transformació digital. L'objectiu, proporcionar formació sobre temes relacionats amb aquesta transformació a partir de les experiències i necessitats de les pròpies empreses. I el Perelló comptarà amb una àrea d'autocaravanes propera al nucli urbà. Les obres ja han començat i tenen per objectiu atraure més turisme. I d'aquesta manera doncs, el Perelló es posiciona dins d'aquest doncs, circuit de turisme d'autocaravanes. Benvinguts i benvingudes a una nova edició de l'informatiu. Comencem. Més de 4.000 ebrenques ja han recollit els productes menstruals reutilitzables. El producte més demanat són les calcetes i s'han repartit de forma equitativa en totes les franges d'edat. Tant des del govern com des de les pròpies farmàcies remarquen l'èxit de la campanya La meva regla, les meves regles. En els primers 15 dies de funcionament de la campanya La meva regla, les meves regles, han estat més de 4.000 les dones i persones menstruants de les Terres de l'Ebre que han recollit productes menstruals reutilitzables a la farmàcia. El producte més demanat, en un 56%, han estat les calcetes menstruals, seguit de les copes, amb un 31%, i les compreses reutilitzables, en un 14%. La farmacèutica Iris Barreda, de la farmàcia Barreda de Tortosa i vocal del Col·legi de Farmacèutics, explica que moltes dones han optat per les calcetes com a complement a la copa. Normalment el producte més conegut abans de la campanya era la copa, llavors tota la gent que ja utilitza copa, a menys que necessités canviar-la, tot i que és difícil perquè la veritat és que la durada de la copa en anys, si està ben conservada, són de 5 a 10 anys, per tant, les copes duren molt, utilitzen la brava com a complement. És un producte potser una mica més desconegut, que va sortir una mica més tard, i llavors la gent que ja utilitza algun producte, que normalment és la copa, utilitza el complement de les calcetes i les bragues menstruals. Sí, sí, potser per això sigui una de les causes. Barreda remarca que s'han repartit productes menstruals de forma equitativa en totes les franges d'edat. Pensàvem que per l'accés a les campanyes potser seria més gent jove i estem veient que no, que s'ha distribuït equitativament entre totes les franges d'edat, que recordem que són entre 10 i 60 anys amb dos inclosos i han vingut gent de totes les edats i han agafat tot tipus de productes, han resolt tot tipus de dubtes també que poguessin tindre. Paula és una de les veïnes de Tortosa que gràcies a la campanya s'han decidit a provar un producte menstrual reutilitzable. Penso que és una bona campanya pel fet de que hem de pensar, ens hem de conscienciar de que ens hem de cuidar més nosaltres mateixos i el medi ambient i certs productes el que fan és que no ens senten bé al nostre cos ni tampoc tot el rebuig que es genera al medi ambient després. Llavors doncs, crec que és molt, molt profitosa la campanya. Llavors això també m'ha ajudat a decidirem a provar-ho. Llavors, doncs, tot és començar. La directora territorial d'Igualtat i Feminismes, Maria Ixà, ha destacat l'èxit de la campanya que busca garantir l'equitat menstrual. En podem dir que, com a la resta del país, està sent un èxit de campanya i també, sobretot, doncs, per poder ajudar, no? També està consciència, ara sentíem a Paula, doncs, que la campanya potser més avant, o no ho sabem, no? S'hagués decidit per provar un d'aquests productes menstruals reutilitzables, però era un dels objectius, animar també que la gent ho conegués. En la mateixa línia, el delegat del govern, Albert Salvador, ha volgut agrair la col·laboració de les farmàcies per adherir-se a l'acció i fer possible la distribució simultània i efectiva a tot el territori. Agraeixo a totes les farmàcies del país i, per tant, a les farmàcies de les Terres de l'Ebre, en especial també aquí a Tortosa, que estem avui, tota la col·laboració sense la qual hagués sigut impossible arribar de manera tan universal, tan pautada en el temps, i tan efectiva. Les 90 farmàcies i farmacioles de les Terres de l'Ebre s'han adherit a la campanya.
I encara en salut, perquè les farmàcies ebrenques també pateixen la falta de subministrament d'insulina. Apunten que l'escassetat de medicaments és un problema generalitzat en molts medicaments des de la Covid-19, però que s'agreuja amb aquesta hormona imprescindible per als diabètics. Trobar insulina a les farmàcies de les Terres de l'Ebre també s'ha convertit en un mal de cap per a molts diabètics. En els últims mesos, la demanda ha crescut perquè s'usa per altres finalitats, com la pèrdua de pes. Això ha comportat una falta de subministrament d'algunes marques concretes. El problema de les insulines té un problema afegit i és que no se poden substituir entre elles. És un tipus de medicament que no és substituïble. Llavors, hem de donar una marca concreta. Clar, si aquella marca està en falta, quin és el procés? Veniu a la farmàcia, no el tenim, ho demanem a la distribució, ens assegurem que algun magatzem ne pugui tindre, si no és el cas passem al pas 2, que és demanar-ho a les altres farmàcies del voltant a través d'un aplicatiu que ja només específic per a faltes de subministrament. Què passa si falla tot això, no? Llavors l'única opció que ens queda és enviar el pacient al metge, en tot això, en tot el que comporta, i que li canvie ell mateix una insulina per una altra, que sí que hi hagi, que no hi hagi, perdó, un problema de subministrament. Però clar, és un procés que intentem evitar, més que res perquè al final l'usuari perd molt de temps. Una pèrdua de temps i també un risc per la salut. Aquesta hormona regula el sucre a la sang i en cas de no injectar-se pot comportar conseqüències greus. Falta insulina, però també falta sang, sobretot a les portes de Setmana Santa. Per aquest motiu, el Banc de Sang i Teixits ha celebrat dimecres avui una marató de donació de sang a Amposta. Com cada any, i ja en van 10, els bombers no han faltat a la cita. Un pastís de cartró ben gran ha servit per celebrar el 10è aniversari de la campanya de donació de sang dels bombers a Amposta, una jornada que se celebra a les portes de la Setmana Santa amb l'objectiu d'incrementar les reserves, en uns dies en què les donacions cauen. No, nosaltres no parem mai, ni per Setmana Santa, ni per Nadal, ni a l'estiu, i bueno, són èpoques que ens fan patir, que sempre tenim davallades amb la donació de sang, i aquestes campanyes com la d'avui doncs, ens va molt bé perquè doncs, encarem, diguem, la Setmana Santa amb unes reserves una mica més altetes de les que tenim avui. Els bombers celebren poder ajudar amb aquesta acció. De fet, el Parc d'Amposta és dels pocs de la demarcació de Tarragona que participa en campanyes de donació de sang. Els 10 anys nosaltres sempre hem col·laborat i sempre col·laborarem. Som dels únics parcs de la província de Tarragona que col·laborem. Estem molt contents de col·laborar i el que demanem és que vinguin els ampostins a donar sang, bueno, i qui vulgui, claro. I sí, els 10 anys han sigut pues, molt fèrtils. Des de l'Ajuntament han destacat la bona resposta de la ciutadania en aquestes maratons. Durant aquests 10 anys, Amposta ha sigut una de les ciutats que més donacions ha fet. Esperem que avui no sigui una excepció. I sobretot posar en valor, no?, la necessitat de tenir aquestes reserves que l'altre dia ens explicàvem des del Banc de Sang i Teixits que no eren tot lo bones, no?, que ens agradaria tenir. Es pot donar sang fins a les 9 de la nit a la Lira Ampostina. El repte és arribar a les 3.500 donacions. Els parlem ara de la vaga indefinida de treballadors de les ambulàncies de Gara, convocada per la sindicat CGT. Reclamen la readmissió de manera immediata de tots els treballadors acomiadats les últimes setmanes, uns acomiadaments que diuen estan posant en perill la continuïtat del servei. La secció sindical de CGT, a l'empresa Idemont Ambulàncies de Gara, va prendre en assemblea la passada setmana convocar una vaga indefinida per a totes les persones treballadores de l'empresa a Lleida, Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. El sindicat reclama de manera immediata la readmissió de tots els treballadors acomiadats les últimes setmanes. Arrel de la signatura del nou conveni del transport sanitari, aquesta empresa, aprofitant que hi ha una clàusula que permet a les empreses obligar a totes les persones treballadores a fer un número il·limitat d'hores extraordinàries, aquesta empresa ha acomiadat entre Terres de l'Ebre, Lleida i Camp de Tarragona aproximadament unes 50 persones. Aquesta vaga sí és indefinida, per això l'han fet, perquè bueno, pues, volem que se solucioni, no? Sobretot el que volem és que se readmetin a tots els companys i companyes que han estat acomiadats. També fan referència a les seves demandes a la manca de personal, la sobrecàrrega de feina o el manteniment insuficient dels vehicles de l'empresa.
Aquesta empresa està incomplint el concurs, per exemple, en termes de prevenció de riscos laborals, tenint en compte que no renova la flota de vehicles com es va comprometre amb l'administració, i això posa en perill, evidentment, totes les persones treballadores. No? Hi ha molta més càrrega de feina i, per tant, menys treballadors, menys feina. Això és, la conseqüència és posar en risc no només les persones treballadores, sinó els usuaris, que són els que finalment són els que tenen aquest servei. No? La vaga va començar el passat 14 de març i la seva durada serà indefinida. Es durà a terme els dimarts, dijous i dissabtes, 2 hores a l'inici de cada torn. I els pagesos ebrencs tornaran a la mobilització este dijous. En aquesta ocasió ho faran a muntar i de carretera a la C12 a Jesús. La convocatòria s'iniciarà a les 8 del matí des de la rotonda d'accés al poble i es preveu que els agricultors es desplacen fins a la plaça Corona d'Aragó al llarg del matí. El motiu de la protesta és per exigir a l'Agència Catalana de l'Aigua el retorn del cànon. Uns 200 pagesos del poble denuncien que han pagat factures d'aigua en concepte d'ús de boca, quan l'impost del cànon que se'ls ha d'aplicar és per ús agrícola. I la Federació Catalana de Caça de les Terres de l'Ebre ha mantingut una reunió amb el delegat del govern ebrenc, Albert Salvador, per traslladar les preocupacions del sector. Una de les principals, l'aplicació de la normativa de gosseres, que contempla, entre d'altres mesures, la prohibició que estiguen situades a una distància mínima, l'obligació d'estar situades a una distància mínima de 200 metres de les explotacions ramaderes. Tampoc permet alimentar-los amb restes de carcana d'animals de granja o cacera i obliga que les instal·lacions tinguin un terra pavimentat. A banda d'això, els caçadors també han mostrat el seu malestar pels drons nocturns que sobrevolen basses i altres punts del delta que diuen generen molèsties a les poblacions d'ocells. Els caçadors també preocupa que cada vegada hi ha una major presència de gats assilvestrats a la zona, que sostenen són un perill real per a la nidificació de moltes aus. Els expliquem ara que la comunitat de regants de l'Esquerra ha desplegat una prova pilot de drenatge d'aigua salada als arrossars que ha de servir per reduir el consum de reg, combatre plagues com el caragol maçana i també diversificar els conreus actuals. Els pagesos recorden que la salinització és un dels problemes més greus que s'enfronten al delta de l'Ebre i que els obliga a rentar constantment els camps per evitar que l'aigua marina repercuteixi sobre els cultius. Per tant, la prova ha de permetre desplaçar aquesta aigua salada i així reduir el consum també d'aigua dolça. En concret, el projecte consisteix en el desplegament d'una xarxa de canonades perforades que recullen aquesta aigua, la porten fins a un pou on una bomba l'evacua fins als desguassos. En una primera fase s'actuarà en 60 hectàrees d'arrossars. La salinitat al final és sempre ha sigut la mateixa batalla al delta de l'Ebre, els pagesos sempre ha sigut on hem batallat, no? La salinitat del sol, però que també és veritat que esta sequera que vam tindre enguany ens va portar a entendre que no només en aigua podien combatre la salinitat del sol, sinó que havien de dotar-nos de tecnologies que al final és el que s'està fent a tots els llocs del món. La necessitat d'aigua que... La necessitat d'aigua hídrica que necessitarà aquest terreno serà molt més baixa també perquè haurà de rentar molt menys vegades el terreno i, per últim, la possibilitat de ficar un altre cultiu. Ja se podria fer un altre cultiu perfectament perquè la terra ja tindrà una salinitat òptima per a fer, si vols, ficar, no sé, freses, si vols. La URB ha abordat amb les Pimes de l'Ebre els reptes de la transformació digital. Ha estat una jornada on s'han analitzat les experiències i necessitats de les empreses del territori, on també han participat estudiants universitaris. Les petites i mitjanes empreses de les Terres de l'Ebre, junt amb estudiants universitaris, han participat en una jornada al campus Terres de l'Ebre de la URB sobre la transformació digital i sostenible de les pimes. El director de la Càtedra d'Economia Local i Regional de la URB, Miquel Bové, ha explicat que l'objectiu ha estat proporcionar formació sobre temes relacionats amb la transformació digital a partir de les experiències i necessitats de les pròpies empreses.
Parlem sovint de la importància d'aquesta transformació digital, parlem del kit digital, d'aquests projectes dels Next Generations, també de la transformació ecològica, i a vegades ens falta aterrar una mica aquestes idees, i per tant nosaltres estem contents que s'hagi pogut realitzar, que es pugui realitzar aquesta jornada aquí amb experiències d'empreses del territori que ens expliquin una mica no només el gran projecte, sinó la cuina, quines dificultats. La jornada s'emmarca en el projecte europeu d'ISUDESME de digitalització per al desenvolupament sostenible de les pimes. La seva coordinadora, Teresa Torres, ha explicat que fruit de l'anàlisi realitzat durant els darrers 2 anys, s'ha elaborat un currículum formatiu per a professionals del segle XXII. El que hem fet bàsicament durant aquests 2 anys és analitzar les necessitats de les petites i mitjanes empreses en temes de digitalització i sostenibilitat, i hem elaborat un currículum formatiu per formar els professionals del segle XXII, ja no del XXI sinó del XXII, formar especialistes que sàpiguen utilitzar la digitalització per millorar la sostenibilitat de les empreses, tant a nivell de lo que són processos productius com dels processos de venda, qualsevol tipus de procés. En aquest sentit, Torres explica que una de les principals problemàtiques de les petites i mitjanes empreses és la manca de personal format i preparat per abordar la transformació digital. En aquest sentit, Torres ha animat el sector empresarial a aprofitar les ajudes dels fons Next Generation. I amb l'objectiu de desestacionalitzar el turisme i apropar-lo al nucli urbà, l'Ajuntament del Perelló construirà una àrea d'autocaravanes. El projecte té un cost de 200.000 euros i oferirà 16 places d'aparcament. El Perelló comptarà amb una àrea per autocaravanes. L'Ajuntament ja ha iniciat les obres que tindran un cost d'uns 200.000 euros i que assumirà íntegrament el consistori. L'objectiu d'aquest nou espai és atraure més turisme durant més èpoques de l'any i descentralitzat de les platges i la costa. Cada dia més este turisme que ens ve a visitar per les nostres terres i arreu de l'autocaravana és molt important, i d'esta manera doncs lo Perelló es posiciona dins d'este doncs circuit de turisme d'autocaravanes, una manera també de promocionar el nostre municipi a nivell econòmic i també, bueno, social, no, per a que el coneguin, i a la vegada doncs les Terres de l'Ebre, no, per a que doncs els autocaravanistes puguin tindre una opció més dins de les nostres terres. L'àrea d'autocaravanes se situarà al costat de la zona d'equipaments municipals i molt propera al nucli urbà, a pocs minuts del centre del Perelló. Sí, la veritat és que l'emplaçament és ideal, perquè sí que està a les afores o a l'entrada del municipi, però bueno, evidentment a peu estàs a 2 minuts del centre, i el que deia, no?, el fet de que gent ens pugui vindre a visitar també doncs contribuir ja a l'economia local, que era una de les grans coses a aportar, no? Perquè realment doncs que ens pugui vindre gent a visitar, però que pugui fer estada, que a la vegada doncs pugui comprar i pugui gastar, no?, dins del nostre poble, i sobretot els nostres productes locals estrella, com són la mel i l'oli, però a la vegada també doncs altres botigues o tendes de serveis, alimentació, etcètera, etcètera, perquè al final doncs l'autocaravanista el que busca és això, aquesta proximitat i aquest territori. Aquesta proximitat ha de permetre també que l'àrea siga un incentiu per als establiments del poble. S'habilitaran un total de 16 places d'aparcament, una plataforma per al buidatge d'aigües, neteja dels dipòsits i connexió d'aigua potable, a més de contenidors. S'apropa Sant Jordi i, per tant, les novetats literàries. Dos d'estes venen de la mà de l'historiador Roc Salvador. D'una banda, el recull d'articles Terres de l'Ebre, històries del sud, i de l'altra, el poemari Com un efluvi. El primer reuneix un total de 19 articles sobre temes històrics i literaris que Salvador havia publicat al Digital Marfanta en els darrers anys, amb les Terres de l'Ebre com a element en comú. Una vegada ne vaig tindre un bon grapat, vaig pensar que això, dins dels núvols digitals, sempre hi ha una tronada que s'ho emporta. Explicar la història de Catalunya sense comprendre el que ha passat a les Terres de l'Ebre és deixar-te una part important de la història de Catalunya, perquè tenim una situació que el riu més cabalós està aquí, la frontera militar natural està aquí, i sempre històricament hem tingut un protagonisme que moltes vegades no n'érem molt conscients, i, d'altra banda, un protagonisme que jo diria malaguanyat, no? Perquè tots tindrem al cap la batalla de l'Ebre, però si fem repàs, vull dir, cada vegada que hi ha hagut una guerra, aquestes terres l'han patit.
El llibre repassa aspectes com les festes amb bous a les Terres de l'Ebre, la independència de Roquetes, l'abandonament del poblat medieval de Fullola o el Pacte Federal de Tortosa. Entre els articles dedicats a la Guerra Civil destaca un sobre el pas accidentat del quadre Las Meninas de Velázquez pel pont de l'estat de Tortosa, que aleshores era un calaix de ferro. Els quadres viatjaven damunt de camions al quadre Las Meninas, com altres quadres que es van desplaçar des de València cap a Barcelona. És un quadre de dimensions considerables i, clar, no passava per la caixa del pont, no s'hagués fet molt bé. Llavors, clar, el que tenim que imaginar, dius, bueno, no passa res. Sí, què passa en el sentit de que Tortosa era diàriament bombardejada? Tortosa era un front de guerra. Els ponts estaven mig malmesos i eren objectiu militar. Clar, imaginar descarregar a l'entrada del pont el quadre de Las Meninas, ficar uns corrons o uns rodets, passar-la, que no podien passar-ho en mig minut, en un perill de bombardeig, i a l'altre cantó tornar-ho a carregar i circular pels carrers de Tortosa, on també arribava l'artilleria, clar, Las Meninas haguessin pogut córrer un perill, com van córrer, tot, pensem que tot lo Prado va passar per aquí. Ara els esports amb les mirades sobre la nova jornada de Lliga, quan el Tortosa Ebre rebrà el Prat amb el repte de guanyar i consolidar-se a la zona alta de la classificació. Per la seva part, este cap de setmana també l'Ascó jugarà a casa contra el Sant Just. A la 23a jornada de la primera catalana, el Tortosa Ebre rebrà el Prat B el dissabte a les 6:30, buscant una victòria que li permeti seguir a la zona alta de la taula. Pepe Balart, tècnic del conjunt tortosí, diu que enfront tindran un equip amb molta personalitat. Enfront tindrem davant un equip, jo crec que és l'equip, pel que he vist en tota la temporada, sobretot en tots que ens han enfrontat, no? És l'equip que millor proposta de joc té a nivell associatiu i col·lectiu, és un equip molt atrevit, amb molta personalitat, que tracta molt bé la pilota, i jo crec que allà ja vam tenir un partit molt complicat, no vam poder sumar punts. És un equip jove, molt descarat, que crec que ens queda les coses molt difícils, no? Crec que hem de saber contrarrestar aquestes virtuts seves, no?, per intentar tindre el control i el domini de la situació de nosaltres. Crec que hem de ser ambiciosos, hem d'anar, com he dit abans, no?, anar pels tres punts i intentar tornar a donar, jo crec que un passet ja cada més gran de cara a assolir l'objectiu de la salvació. Per a seva part, l'Ascó, este cap de setmana, rebrà el Sant Just en un partit que es disputarà dissabte a les 5 de la tarda. I el Boli Roquetes prepara la visita a la pista del Cuel Cisneros, Alter Tenerife, que no ha pogut sumar cap punt fins ara. Els roqueteros són avantpenúltims amb 22 punts i els favorits per emportar-se la victòria i fer així un pas decisiu cap a la permanència a la Superliga 2. Agustín Rodríguez és l'entrenador de Roquetes. Tenemos que seguir trabajando, ahora viene Cisneros, tenemos un viaje duro a Tenerife, y bueno, vamos a seguir trabajando y luchando para que podamos obtener una victoria más. El equipo necesita ganar todo lo que queda, y es el camino para tratar de salvarnos. Y bueno, hoy estamos un pasito más cerca y hay que seguir luchando. Nos quedan dos finales. Desde que nos propusimos en esta segunda vuelta rearmar el equipo y salir a jugar, creo que el equipo hizo una campaña impresionante, porque de los 8 partidos que jugamos ganamos 6. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Minuts ara per la previsió meteorològica, quan Albert, donem la benvinguda a la primavera. Primer dia de primavera que ha començat a les 4 i 6 de la matinada, no? Encara no havia sortit el sol, per tant, avui hem vist la primera sortida del sol. Llàstima que de nou ens han acompanyat els núvols baixos. Una mica tapada. Així que ens hem quedat amb les ganes, però vaja, primer dia de la primavera, ha començat a les 4 i 6, una primavera que s'allargarà fins a gairebé les 11 de la nit del pròxim 20 de juny. Però, com diem, començàvem en estos núvols que entrellenaven el cel, que li costava veure el sol. Aquí el tenim a la Paula de Massalú, que ens explicava l'Oicoso, que sembla que el sol volia entreveure's pel mig dels núvols, però bé, ha sigut complicat.
Temperatures avui que, de nou, les màximes que han estat entre 17 i 22 graus, en el cas de Vinebre, unes màximes plou més suaus que en dies anteriors i unes mínimes que han estat entre 9 i 14 graus i mig, destacant la mínima de 14 graus i mig a l'illa de Budà, a Sant Jaume d'Enveja. Seguir sense ploure, vam tindre uns dies de 4 gotes, però al final el que tenim és la imatge que veurem a continuació, la del pantà d'Ulldecona, a la tinença de Benifassà, en esta imatge bastant desoladora, caldria que plogués per revertir la situació. Per demà, de nou, un dia ben paregut al d'avui, això sí, en temperatures que seguiran un lent augment, però tornarem en les boires matinals, especialment a la costa, intervals nuvolosos a la resta, amb el pas de les hores hi haurien algunes escletxes, tindríem més estones de sol, especialment a la Terra Alta i la Ribera d'Ebre. Vents que bufaran del nord-est, de caràcter fluix amb algun cop moderat i en maror al Mediterrani. Pel que fa a les temperatures, valors que se situaran entre els 8 i els 11 o 12 graus, en el cas de l'Aldea, la mínima prevista per demà, i unes màximes que estaran entre 18 i 23 graus. L'avanç de previsió per al cap de setmana es parlarà especialment el diumenge de més estones de sol, diumenge de Rams un bon sol, unes temperatures que el divendres s'enfilarien a 25 graus, després es normalitzarien, però el titular és que sembla que el diumenge de Rams tindrem un bon dia per gaudir. Ara és aquí moment de l'any també, Albert, en què veiem gran diferència entre les hores del migdia i la nit, no?, de temperatura. Sí, migdies que si fa sol seran calorosos, nits que encara tocarà treure la jaqueta. Per tant, no amaguéssim molta roba encara. No. Albert, gràcies i fins demà. Fins demà. Nosaltres acabem aquí l'informatiu. Aprofitem per recordar-los que poden seguir tota l'actualitat i l'actualització també d'aquesta al web canal21ebre.com i a les nostres xarxes socials, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok i molt més. Res més. Fins demà. Que tinguin una bona jornada.